S'anomenaven borricaires a les persones que carregaven a pes a les pannes del suro i les preparaven per al transport. Possiblement aquell lloc amb vistes privilegiades de la costa era el punt de reunió dels operaris que esperaven l'arribada de vaixells en el temps que a Calella funcionava el port de cabotatge. En aquest punt coexisteixen els elements tradicionals de la Calella marinera, els guardabots a la platja del Port Pelegrí i el nucli de pescadors a llevant, amb la nova Calella turística. Els primers habitatges per a estiuejants es varen construir a finals del segle XIX i a principis del segle XX darrere la punta dels Borricaires, l'anomenada Barandilla, i a la platja dels Canyers, que els primers ocupants rebatejaren com a Sant Roc. Destaca a ponent l'edifici dels Banys d'en Caixa, una gruta coberta on es podien fer banys d'aigua calenta i donades, inaugurats l'any 1899 dins el corrent que s'havia imposat entre les classes benestants de prendre banys amb aparents finalitats terapèutiques. Aquesta moda va passar, i l'any 1906 ja no funcionava.